Neumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport Sense Número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. La celebració del Dia del Patró de la Policia Local ha servit enguany per reconèixer la tasca de diversos policies locals en diverses actuacions de perill durant els darrers mesos. I vull ara referir-me de manera particular a tots els que avui rebreu una felicitació o reconeixement pels vostres actes en els diferents serveis en els que, sense dubtar, heu arriscat la vostra vida. Record, els agents de la policia local jubilats de persones que han dedicat part de la seva vida a millorar la nostra ciutat des de l'àmbit de la seguretat, la protecció i la convivència. Anna Alba, alcaldessa de Sant Andreu de la Barca. Sois una pieza fundamental en nuestra sociedad y en la sociedad abierta, tolerante, cívica y moderna que entre todas y todos queremos construir. Juan Pablo Ias, regidor de Seguretat Ciutadana. Avui és una jornada de trobada i d'agraïment Agraïment a la magnífica tasca que fa la nostra policia local en el dia a dia, treballant i garantint la nostra seguretat, protegint-nos, fent una ciutat cada dia millor, en un treball conjunt entre la nostra societat civil i la nostra policia. Però també a dos agents canins, al Troi, que ens va deixar l'any passat, i a la Quènia, que després d'anys de treball, avui ha rebut el reconeixement a la seva feina i ja es pot dir que està oficialment jubilada. Després d'un any d'aturada en la celebració del Dia del Patró, la pandèmia no ho va permetre l'any passat, enguany aquesta celebració ha estrenat format. S'ha dut a terme a la sala Federico García Lorca del Teatre Núria Espert.